Hola, bon dia. Hola, bon dia. Enric, com estàs avui? Com es troba? Com sempre. Anem a revisar les seves constants. Si m'acompanyen un segon fora... Doctor, jo estic preocupada. El meu pare cada dia el veig pitjor. Hem de tenir paciència. En aquest cas, cal esperar. Però no podeu fer-li més proves? Hem fet les proves necessàries. Ara cal que el tractament faci efecte. Ho entenc. I allò de la diabetis, com ho porta? L'hem mirat aquest matí i els nivells de glucosa estan estables. D'acord, gràcies. Si necessiteu qualsevol cosa, aviseu a la infermera i demà passaré a veure'l. Molt bé. Es poden apropar, sisplau? Merci. Bé, ja som tots. Doncs, bon dia a tothom. Bon dia. Ens trobem aquí al refugi de la Patacada de Reus i aquesta és una visita excepcional, com bé saben, perquè el refugi s'obre només 2 cops a l'any. Durant la Guerra Civil, aquest va ser un lloc de protecció per a la població dels atacs de l'aviació franquista. Les obres es van iniciar el 30 d'octubre de 1937 i van durar fins a finals d'agost de 1938. I ara, si estem preparats, passarem al refugi, d'acord? Sisplau, que no es quedi ningú enrere, Molt bé. Doncs ara, mira, ara estem aquí a una de les galeries públiques, de les quals totes les galeries públiques, si les que la part visitar o no, estan revestides d'obra i volta catalana. A diferència de les populars, de 2.700 persones, però tal com va passar en altres llocs, les obres no es van poder dur a terme fins al final. En el seu moment van tenir 5 entrades públiques i se'ls va sumar 4 entrades particulars amb la gràcia de les galeries. Mare! Mare! Què ha passat? Genial, ara aquest trasto no funciona. Mare meva, Déu-n'hi-do, no? I nosaltres per què podem córrer? Però la gent gran n'hi ha que encara no són aquí baix.
A veure, no tots tenen la mateixa sort que nosaltres. I baixeu sovint aquí baix? Cada dia, cada dia. Quan soni la sirena, cap avall. Si vols salvar la pell, és el que toca. Ara bé, hi ha vegades que no s'ho recompte, sonen 2 o 3 vegades al dia. Què hem de fer? I la gent gran què? Perquè aquí no deu poder baixar només la gent jove, suposo. La gent el que procura és tenir un sostre, i ja sigui del refugi o sigui de casa. Pensa que la gent gran... Si nosaltres hem baixat esbufegant, mira com estem. N'hi ha que ja es queden a casa i que sigui el que hagi de ser. Sí. Queda esperar que torni a sonar la sirena, sortir, mirar que no et falti res, que no et falti ningú i tirar endavant. D'abril de 1937. Aquest dijous es compleixen 6 mesos des que el pare ens va deixar després d'un llarg sofriment. Durant tot aquest temps, la mare ha trobat recolzament en la tieta, qui l'ha ajudat a omplir la buidor deixada pel pare. Jo he rebut el devot suport de la dona, la meva estimada Dolors. Bon dia. A la botiga ja no venem res, però el sindicat ens obliga a mantenir-la oberta. Intercanviem menjar, roba i repartim el racionament. Fa vora un mes vaig rebre la carta que em notifica que no he d'anar a combatre al front. Va ser la primera bona notícia en molt de temps. Aquesta ha estat una setmana tensa al diari de Reus i també a la ciutat. Fa 2 dies el camp d'aviació va ser bombardejat. És la primera vegada que els reusencs olorem les bombes de tant a prop. Parlant amb la mare, vam creure convenient que ella, la tieta i la Dolors anessin a viure al mas. Sembla l'opció més segura. Qui sap el que pot passar d'ara endavant. Aquest és un dels espais que té més importància de l'Ajuntament de Reus. És el Saló de Plens. Perdona, estem atents? Abans d'això, però, ja havien començat les obres del refugi de la plaça Mercadal. Tot i que el refugi comptava amb nombroses sortides, la més important, sens dubte, és la que donava al carrer Monterols. Al carrer Monterols. Dit això, quin és l'ús actual de la sala on ens trobem ara? Didac, ets aquí. Va, Didac, som-hi, que et quedes enrere. Ara, vinga, adéu. Xavier, tindríem que anar marxant. L'han tocat a l'hospital. Què ha passat? Què t'han dit? No ho sé, no tenia cobertura, no m'hi he enterat de gaire de res, no sé, estic molt nerviosa. Va, anem, Didac, carinyo, anem-hi. Pare! Enric, com es troba? Aigua, sisplau. Ens has fet patir. Didac. Apropa't a l'agenda. Et vull ensenyar una cosa. Quina agenda? L'agenda? De la Guerra Civil. El meu pare era periodista. Encara el conserves? Caram, aquesta agenda deu tenir un valor incalculable. Didac, aquesta
Aquesta gent m'ha acompanyat tota la meva vida, especialment en els moments més durs. En ella hi he volcat totes les meves pors i les meves esperances i alguns records de les persones que van lluitar per defensar la nostra ciutat. Tot això està escrit en aquesta gent. Em faria molta il·lusió que te la quedessis. Estic segur que aconseguiràs que el seu record continuï viu. Per cert, gràcies per salvar-nos a tots. Ho has fet molt bé, noi. Ho has fet molt bé.